Benvinguts i benvingudes a un nou programa. El programa d'aquesta setmana jo encara no entenc per què no l'havien fet, sincerament. I bé, si encara no heu deduït de què anirà el programa aquesta setmana, per tot això que porto penjat aquí, primer lamento informar-vos que heu estat vivint sota una pedra durant els últims 20 anys i segon, dir-vos que, evidentment, el tema d'aquesta setmana és Harry Potter. Ui, ara hi haurà ràcord aquí ara. I aquesta setmana hem triat fer Harry Potter perquè hem vist molt adequat treure el tema ara que just ha saltat la notícia i tota aquesta polèmica que hi ha hagut l'última setmana sobre en Johnny Depp deixant les seqüeles de Bèsties Fantàstiques i on trobar-les. Així doncs ens hem volgut endinsar en tot aquest univers de Harry Potter que ens ha acompanyat durant tants anys amb tres persones que també han fet de Harry Potter una mica la seva vida. Així doncs, tant si heu sigut fans de la saga com si us seguiu sent, com si, per exemple, us esteu iniciant ara en tot aquest món màgic, us convidem a que us quedeu a veure aquesta tertúlia. Parlem-ne! Deixeu-me que saludi en aquests moments als convidats i convidades que m'acompanyen avui. Començo amb el Marc Gómez, que ja és tot un habitual d'aquest programa. Marc, com estàs? Molt bé, molt bé. Moltes ganes de fer el friki altre cop. Sí, perquè a més, tu només vens aquí als programes friquis, eh? O sigui, jo només et veig aquí quan hem de parlar de temes molt friquis. És que em defineix, vull dir que, clar, no podria ser d'una altra manera. També saludo a l'Èlia Periwinkle. Èlia, com estàs? Hola, bé, encantada de tornar per aquí un altre cop. Clar, perquè a l'Èlia la vau conèixer fa unes setmanetes perquè va venir per primera vegada en el programa aquell de l'Inuyasha, que ella també ve pels programes així més friquis, i veig que avui vens molt preparada, a més, eh? Home, vinc amb tot l'orgull. I per últim, deixeu-me que saludi també a la Gemma Ortiz. Gemma, què tal? Hola, què tal? Molt bé, bé. Jo encantada de poder venir a parlar de Harry Potter, que és la meva passió. Clar, perquè a mi, a la Gemma, quan em van dir escolta, has de parlar amb la Gemma, perquè ella em van descriure com que ets tota una experta de Harry Potter. No sé si tu consideres això. Home, en el meu cercle, sí. És a dir, quan he dit que és la meva passió, vull dir parlar de Harry Potter. O sigui, m'agrada Harry Potter, però parlar-ne encara m'agrada més. Jo fan de les teories, de les conspiracions, tot això a mi m'encanta. Meravellós, meravellós. Doncs sí, perquè el que dèiem, avui precisament dedicarem el programa a la que probablement, suposo que parlo per tots quatre, és la saga de les nostres vides, pràcticament, d'alguna manera. Sí, I que bàsicament, bueno, jo crec que la coneix tothom. Parlem de Harry Potter, que és aquesta saga que la conformen 7 llibres, com la història principal són 7 llibres, tenim 8 pel·lícules que adapten aquests 7 llibres, i a més després hi ha tot un seguit de llibres que expliquen una mica el món de Harry Potter, com és el llibre sobre Quidditch, sobre Bèsties Fantàstiques, etc. Precisament volíem començar aquest programa fent referència a una mica la polèmica que hi ha hagut envers justament l'últim llibre, perquè, com suposo que molts sabeu, el llibre de Bèsties Fantàstiques i on trobar-les s'estan adaptant s'està adaptant la història de l'autor d'aquest llibre, s'està adaptant al cinema. Què passa? Que aquestes adaptacions que tenen per protagonista el Newt Scamander, interpretat per l'Eddie Redmayne, a part de la història del Newt Scamander, ens expliquen l'enemistat que tenien Dumbledore i Grindelwald, que són, personatges molt principals Dumbledore és un personatge principal de la història, i bàsicament el que està passant és que fa un parell o 3 de dies Warner Bros. Li va posar sobre la taula el contracte a Johnny Depp i li va demanar que per favor deixés la producció, i ell va fer un escrit a Instagram dient que no havia posat cap resistència i que deixava la producció de la tercera part d'aquesta pel·lícula. Tot això ve donat perquè ell ha perdut un judici contra el diari The Sun, que ell va denunciar perquè va fer unes notícies difamatòries etiquetant-lo de maltractador de dones, perquè, com suposo que també estarà al corrent la gent, estava en ple divorci bastant polèmic amb la seva exdona Amber Heard. Llavors, això ha provocat una polarització bastant important de tots els fans que estan dient, molta gent està dient que no seguirà veient la saga si Johnny Depp no segueix en aquest repartiment, i jo volia començar tota aquesta xapa que us he donat inicial preguntant-vos què heu sentit vosaltres, què en penseu d'aquesta notícia, com la veu rebre? Qui vol començar? Qui vol començar? Sí. Gemma, per exemple, tu com ho vas rebre, això? Mira, jo la veritat és que això és un tema que he estat parlant últimament, ja no només per Johnny Depp, sinó amb altres actors, productors, gent del món amb què està passant tot això, i em pregunten, a tu et sembla bé que el facin fora? Sí, vull dir, a veure, si realment això ha de portar uns problemes a la productora, o sigui, la productora mira per ella, no?, en el fons, llavors si ells tenen a dins un actor que està acusat d'aquestes coses, per molt que sigui veritat o no, això tampoc potser ho sabrem mai del cert.
pot perdre el litigi o el que vulgui, però sempre hi haurà el tema de, bueno, no se sap exactament què va passar, però si per ells ha de ser un problema, òbviament el faran fora. Igualment que si tu, com a persona normal que ets, que no ets actor de Hollywood, també fas alguna cosa mal feta, et faran fora de la feina. Llavors, ho trobo normal. Que l'hagin de canviar, mira, no sé. No em sembla un drama com per dir, no, deixaré de veure les pel·lícules. Deixa de veure-les perquè no t'agraden, no perquè marxa el Johnny Depp. No sé, és la meva opinió, penso. Clar, o sigui, El Marc i l'Eli realment, per deixar de veure coses de Harry Potter o això, en tenim més motius, com, per exemple, la Rowling ja en si últimament. Vull dir que jo seguiré veient les coses de Harry Potter, hi hagi el Johnny Depp o no hi hagi el Johnny Depp, les veurem més escepticisme cada cop, perquè, evidentment, a mi el món Bèsties Fantàstiques, tot i que hi ha moltes coses que m'interessen moltíssim, trobo que és patillada i que no... Bueno, de moment hi ha coses que no em quadren gens i potser em sorprenen, però bueno, vull dir, ho veig perquè és món Harry Potter i jo... O sigui, soc fan literalment incondicional, llavors hi ha coses que no m'agraden, però aniré a veure-les i me les llegiré igualment. Vull dir, l'obra de teatre sense anar més lluny. Llavors, vull dir, l'obra com a tal és meravellosa, és un plaer visual i és el que vulguis, el text és molt dolent, no passa res. Llavors, clar, què passa? Amb el tema del Johnny Depp, ja dic, o sigui, hi sigui o no hi sigui, l'aniré a veure, vull dir, això és evident. Penso que hi ha una certa injustícia? Sí que penso que hi ha una certa injustícia. També penso que, evidentment, mai podrem saber si aquest senyor és un maltractador, si no. Sí que sembla que tot apunta que no ho és, o sigui, sembla bastant que tot és bastant mentida de la Amber Heard i sembla que està relativament demostrat. Clar, el que sorprèn una mica és que li demanin que se'n vagi per una resolució no del cas del divorci, no per saber si és un maltractador o no, sinó perquè el diari sensacionalista The Sun pugui dir que va pagar la seva dona. O sigui, perquè com ha dit... O sigui, realment el que ha dit aquesta resolució és no és incorrecte del tot poder dir que aquest senyor és un bitter, o sigui, que va pagar, perquè podria ser que només fent així ja li pagués sense voler, vull dir, no donava una informació incorrecta. Llavors, clar, el fan fora sense declarar-lo culpable d'haver pagat a la seva dona, sinó simplement de dir, pues, potser sí que va haver-hi coses, però no se sap si era recíproc, si no, de fet, és això, cada cop està com més demostrat que aquesta senyora s'ho inventava tot. No ho podrem saber, evidentment, i és un tema delicat i complicat perquè la violència domèstica és un fet molt seriós. Llavors, clar, no podrem saber mai nosaltres, evidentment, malgrat es demostri una cosa o l'altra, vés a saber el que passava allà dins. I sabem que el Johnny Depp segurament un santet no és. L'hem vist recollir premis borratxo perdut. O sigui, sabem que no és l'exemple de res. Però, bueno, d'aquí a fotre'l fora, jo penso que ara mateix m'impacta que el facin fora avui, sense tenir la resolució judicial del cas. I vull dir que no acabo d'entendre per què amb aquesta resolució sí que l'han de fer fora i no quan va sortir el cas i era... O sigui, l'inculpaven possiblement. I llavors se suma tot aquesta cosa de que també tothom està en contra de la Rowling de cop, perquè fa unes declaracions segurament, no direm molt poc pensades, perquè jo crec que són molt reflexionades, el que passa que crec que amb un error de base que li falla allà alguna cosa, però ella ja ha reflexionat i ella ha estat estudiant, no? Llavors la seva conclusió és no veig res més que una dona, o sigui, el seu argument principal és que una dona trans en un canviador, en un vestuari, potser em vol violar. Llavors, clar, això és un problema mental que té que no li pots canviar. Sí, això t'anava a dir, però que el problema el té de base ella. No de que no reflexioni, el problema és que ella, la seva opinió de base ja és errònia. Llavors, encara que per molt que la reflexioni, la base que ella té és trànsfoba. I llavors, el problema és que totes les reflexions que ella pugui donar, per molt estudiades que siguin, seran de la seva manera de pensar. Exacte. L'Èlia anava fent que sí, així amb el cap. Tu estàs d'acord amb el que han dit ells o què en penses tu? Jo estic molt d'acord amb el que diuen ells. Jo penso que realment no es podrà saber el que va passar. Està clar que moltes coses hauran passat, però no sé, és una cosa que sabran ells i que quedarà entre ells, que, bueno, degut a les coses que s'han anat sabent, està una mica clar que una relació molt sana per part dels dos té pinta que no
devia ser. Que no Així era. que, bueno, jo des del punt de vista que ho veig, del que puc viure jo, és que a mi em fa pena, perquè m'agrada molt el Johnny Depp com a actor, llavors doncs sap greu, no? Però no sé si tinc prou coneixement com per pensar que sí, que l'han fet fora bé, que no ho haurien d'haver fet, és que no sé què pensar perquè no sé, no podem saber el que va passar. Suposo que... no sé. Però haurien de fer fora la Rowling. Clar, és que és... Sí, aquesta sí que l'haurien de clar, fer. Exacte, és que jo precisament, posats a- precisament jo estava tenint aquest debat ahir i vaig pensar, bueno, clar, però és que fotran fora el Johnny Depp i a la Rowling que diu coses, a més Exacte. demostrat, perquè és que ho publica ella, diu coses molt més greus i llavors la persona amb la que estava parlant m'argumentava, bueno, però és que ella és la creadora, i jo pensava, m'és igual que sigui la creadora, però si la creadora, que a més està, o sigui, això són unes pel·lícules que ja estan basades, que ella ajuda amb el guió, però m'enteneu que no és un llibre que, no sé, que ja no són, bueno, ja no el són problema els és que 8 no. llibres, o els... Però el problema és que no, és que la història és d'ella, no hi ha res en Clar. què basar-se. O sigui, Clar. de fet, sí que és un Per problema això, greu. Ella no pot marxar perquè si no, no tenen història. Vull dir, podrien inventar-se alguna cosa, Clar. però ja no lligaria. Però haurien de- Suposo que Haurien també de Clar. pagar-li a ella, vull dir, al Sí. final la història seria seva, Clar, la voldrien fer és- sense ella, ja s'enfadaria, seria Sí. tot un... Sí. És complicat. És complicat a veure què passa amb aquesta... Jo he de dir que jo tampoc no necessitava gaires més raons per no seguir veient aquestes pel·lícules, perquè a mi les seqüeles, amb tota l'honestedat del món, no m'estaven agradant gens. I mira que sóc ultra fan de Lady Redmayne, sóc una persona molt fan d'aquest senyor, però a mi no m'estaven cridant l'atenció. No sé, suposo que sóc molt nostàlgica de la saga original, llavors això és com de, bueno, és que tampoc m'interessa el que m'esteu explicant, més enllà de les escenes de Dumbledore i de Grindelwald. A part Clar, d'això, això màximament. tot l'altre... A mi sí que m'entens? O sigui, m'interessa... a part d'això, que sí que estava molt bé, A mi sí que m'interessa, però trobo, jo com a guionista, jo sóc guionista, com a guionista vaig anar a veure la segona pel·lícula ja i vaig dir aquí hi ha uns vols forats que no entenc, vaig sortir de la pel·li marejada, de dir no he entès exactament què ha passat, ho han volgut fer tot molt de pressa i recordo anar amb dues amigues i quan es va acabar la pel·li es van encendre els llums i me les vaig trobar mirant-me a mi com dient, gent, explica't, digues alguna cosa, no hem entès res, volem que ens ho expliquis, jo és que no sé què dir-vos tampoc. Vull dir, no, m'havia quedat perdudíssima totalment. I visualment són molt maques i està tot molt ben aconseguit, però penso que no... La història no... Bueno, es nota que és una estirada del tema. Vinga, anem a fer-ho més llarg i a veure què passa. Jo crec que sí, no? Jo crec que sí que promet moltes coses. O sigui, hi ha coses terriblement interessants, com els obscurs, els obscurials, tota la cosa del Credence... Ai, no sé si és d'allà, el Credence, Dumbledore, el Grindelwald, saber què va passar allà, Corvus... O sigui, jo trobo que la història promet molt. El que passa que la primera pel·lícula era molt senzilla, donava com un petit final això amb el Grindelwald i deies, però era una tonteria de pel·lícula en realitat. S'escapen els animals, diuen, no és peligroso. Evidentment sí, són peligrosos, però bueno, no passa res. Però aquí llavors, de cop, a la segona pel·lícula desenvolupen el més interessant de la primera, que és tot el del Grindelwald, però clar, se n'obliden que es diu Bèsties Fantàstiques. O sigui, de cop... O sigui, crec que és patillada en el sentit... Bèsties Fantàstiques, on les trobem? Perquè realment no hi eren a la pel·lícula. Sí que podríem pensar que un obscurus és una bèstia fantàstica i llavors seguirem una mica la història del Credence, o sigui, tot i que és el Grindelwald amb el Dumbledore, estem seguint una mica, crec, la història del Credence i crec que la bèstia fantàstica de la pel·lícula és ell com a obscurial, no? Crec, però bueno. Però jo trobo que hi ha coses molt interessants, com el discurs que fa el Grindelwald. És superguai el discurs que fa el Grindelwald al final de la segona pel·lícula, dient... no, és com molt de manual de feixisme, però clar, com a tal, hi ha coses que té raó del plan. No, clar, els humans, per què hem d'estar nosaltres amagats? Els mags i els humans de llavors és perquè jo prevec que si els humans segueixen així hi haurà una segona guerra mundial terrible. Llavors, clar, de cop és com... Té tot el sentit, o sigui, jo crec que jo sí que tinc interès en saber què passa, perquè trobo que ella pot lligar-ho molt bé si quadra que el Credence sigui Dumbledore, o sigui, que sigui... Això és una cosa que no acabo d'entendre de quadrar. O sigui, jo tinc interès, el que passa que sí que trobo que a nivell de guió la segona no s'aguantava per enlloc com a pel·lícula i aquest és el motiu per al qual la tercera s'ha endarrerit i ha entrat l'Steve Kloves a ajudar a la Rowling a fer el guió, perquè clar, la primera és... Clar, la primera va ser un experiment de la Rowling, li va sortir
mediocre bé, la segona crec que va picar una mica massa amunt i va voler intentar donar tota la informació que ella donaria en un llibre, que és molt vasta, en un llenguatge que ella no està còmoda, i llavors per això crec que és el problema de la segona. Però jo crec que hi ha una certa esperança que aquesta saga pugui millorar i pugui crear un interès si l'Steve Close l'ajuda, que no sé. Estic xerrant molt, perdó. És que m'agrada molt aquest tema. No, és que el Marc s'emociona, no hi ha qui l'aturi. Fem una cosa, ara és que això semblarà, sinó que farem un monogràfic sobre bèsties fantàstiques i no seria el cas, aquí volem parlar de les originals. Llavors, jo crec que una pregunta que us he de fer obligadament per ja ficar-nos en el Harry Potter nostàlgic de tota la vida, aquell que estimem i adorem i ens va fer estimar-lo, i és preguntar-vos com és que Harry Potter es va convertir en una cosa tan rellevant en la vostra vida i per què a dia d'avui encara dieu que sí a fer una xerrada sobre això, per exemple, i us desperta tanta passió. Elia, per exemple, tu com vas començar amb tot això? Bueno, és que jo crec que la nostra generació ha crescut amb Harry Potter. Jo recordo que per les primeres pel·lícules era petita i em feia por, però era molt guai, la fantasia a mi em fascinava. És que jo volia anar a Hogwarts, jo volia estar en aquell col·le i volia fer màgia. Ara, mira, just abans d'això estava veient la primera i estava com, ui, els vull abraçar tots. I recordo quan el Hagrid li ensenya el Callejón Diagon i toca els graons aquests de la paret, així amb un pal, jo recordo trobar-me graons i amb un pal picar a veure si s'obria la porta. Clar, tota aquesta màgia i créixer amb tot això i bueno, per no parlar de la banda sonora, de tot, és superimmersiu, tota aquesta màgia és que tu t'ho creus, ho estàs veient i ho vius i és increïble. Sí, 100%. La Gemma com ho va viure, tot això? És que és el mateix, al final, vull dir, jo crec que el primer llibre me'l vaig llegir que encara no havia fet els 11, però clar, jo vaig literalment anar fent els anys amb el Harry, saps? Sobretot al cinema ja. I per mi, a part de tot el que a mi això ja m'agrada, o sigui, estic predisposada a la fantasia, a la ciència-ficció, totes aquestes coses, per mi, no sé, em va ensenyar moltes coses, era un llibre que em llegeixo, anava a dir, em llegeixo i em rellegeixo infinites vegades. Aquest confinament passat vaig decidir llegir-me'ls tots 7 abans de que acabés l'estat d'alarma. Òbviament vaig tenir molt de temps i em vaig tenir de sobres al final, però sempre que els torno a llegir aprenc coses noves, he après no només coses del món, sinó de relacions, de persones, no sé, la història aquesta del fet un nen que no té pares, vull dir, ja era molt dur quan m'ho vaig llegir, però a més vaig perdre la meva mare fa 3 anys ja, i encara té una altra capa, no?, la història, i m'ho torno a llegir i ploro infinit, a més, sobretot amb l'últim llibre, però agafa moltes més capes i per mi, no sé, me'n va ensenyant coses i ara ja no puc tornar enrere, o sigui, no pot deixar d'agradar-me Harry Potter, saps? Ja sempre és cap amunt, això. Sí. I el Marc? Ho comparteixo absolutament, sí. Això, clar, jo és bàsic, això que ha dit, que hem crescut literalment amb l'edat. O sigui, jo sí que em vaig llegir el primer amb 11 anys i m'he anat fent gran amb ell i he anat madurant a mesura que els llibres mateixos també maduraven i anaven canviant una mica el punt de vista. Clar, o sigui, jo puc dir sense cap mena de por que Harry Potter a mi m'ha confeccionat la vida, però 100%, o sigui, en tot. O sigui, és això, a nivell de valors, a nivell de concebre, a nivell de ser una mica ja, bueno, ser bastant friqui i aquest llibre, diguéssim, que explicava amb una al·legoria de la màgia i un bon secret a tot el món friqui, no? Del plan, som diferents, no sé què, no sé quantos, això tot ho explicava d'una manera meravellosa, però és això, m'ha confeccionat la vida. Jo soc traductor perquè em vaig obsessionar amb la traducció al català dels llibres, que em sembla brillant, tots els jocs de paraules, els noms, o sigui, jo m'he dedicat a traductor, bàsicament per això. Faig doblatge, els primers doblatges que vaig fer eren a casa doblant els tràilers de les pel·lícules, que quan encara no sortien els tràilers doblats al català o al castellà, jo els doblava i els penjava a YouTube, o sigui, realment totes les meves facetes de la vida. I l'única faceta de la meva vida, així com important, en el qual Harry Potter no havia entrat, era el teatre pur, i vaig acabar fent de Harry a un musical interminable, que és una versió que vam fer aquí de Harry Potter Musical i això. O sigui, realment
tota la meva santa vida és Harry Potter. És un fet, o sigui, tot el meu valors estan allà, evidentment, he llegit altres coses, però i és el que em passa també, quan els rellegeixo, de vegades penso, vale, potser tens el punt aquest nostàlgic, potser no n'hi ha per tant, i quan es llegeixo un altre cop, dic, però és que com poden ser tan bons? O sigui, com pot agradar tant tot? Sí, m'agrada molt. Sí. Clar, m'ho has tret de la... Literalment m'ho has tret de la boca, perquè jo anava a dir... Jo, la gent que em coneix, i a més és que ara estic segura que justament tu, Marc, que ja m'has vist en diverses facetes de la meu friquisme, em donaràs la raó. O sigui, jo sempre, a tothom que conec, i ja agafo confiança, ara això ja ho deixaré a YouTube, però és igual, jo ho dic, o sigui, la meva vida està marcada, i la persona que sóc jo ara, i tal com m'he confeccionat jo com a persona, està confeccionada per Harry Potter i Detectiu Conan. O sigui, jo sóc el que m'han fet... Per això el meu nick és aquestes Conan. Clar. Exacte. O sigui, jo sóc com sóc, en part gràcies a tot el que m'han aportat tant la sèrie del Conan com la saga de Harry Potter. És a dir, per mi, els personatges tant d'una com de l'altra, va haver-hi un moment que eren els meus amics. Quan jo no tenia amics en el seu moment, fa molts anys, jo tornava a casa i el meu refugi eren tots aquests personatges, tots aquests valors que m'aportaven, que jo no els tenia enlloc més que quan llegia aquests llibres i quan veia aquestes pel·lícules. Llavors, clar, jo recordo de petita no només entendre conceptes que potser de més petita se t'escapaven, llavors ara al rellegir-les doncs, els tornes a enganxar i dius, ostres, vale, això de petita m'ho perdia. Sinó que jo recordo que jo tenia ídola, o sigui, jo volia ser com la Hermione, l'Hermione, no sé com ho pronuncieu vosaltres, però jo és que segons l'idioma que parlo ho pronuncio d'una manera, però l'Hermione, com la pronuncieu, jo recordo 100% dir, és que jo vull ser ella, jo vull semblar-me un 1% a lo que és aquesta dona, que després ha resultat que l'actriu és més o menys igual que ella. Llavors, clar, jo tinc aquest referent des de molt petita i he crescut amb aquest referent. Ella i altres personatges, evidentment no et quedes les coses dolentes dels personatges, però que jo recordo que sempre intentava com quedar-me amb tot lo bo del que m'estava aportant. Llavors, clar, per mi Harry Potter és que és la meva vida, literalment. Sí. Vull dir... És així? Sí. Clar, una cosa que, a més, sí que crec que ens ha passat a tots els que hem sigut fans, inclús els no fans, simplement pel fet de fer-ho, és que fa uns anys va sortir un joc que es deia Pottermore, que et permetia entrar allà i ser com un alumne, i tots, jo crec que tothom, o pràcticament tothom, ha fet el test, perquè aquest joc té un test en el que et fan un munt de preguntes sobre la teva vida i sobre com ets tu, i et diuen en quina casa encaixaries. Llavors, jo necessito preguntar-vos, de quina casa sou vosaltres? La Èlia ja la veiem, perquè va vestida. Crec que és evident, ella és de les dolentes. Dolents no, dels grans. Ambiciosos. Ambiciosos. O sigui, l'Èlia és Slytherin, la Gemma és... Jo sóc Gryffindor. No tinc samarreta Gryffindor, però és de color granat i ja serveix. I el Marc? La meva residència no és Gryffindor, sinó que és Ravenclaw. És fort això perquè jo sóc Hufflepuff, el que vol dir que aquí hi ha un representant de cada casa. Meravellós. Està tot quadrat, és el destí. Us sentiu identificats amb aquest resultat? Perquè a mi, per exemple, em va costar molt acceptar que era Hufflepuff. Jo sí, absolutament. Sí, de fet, jo crec que l'he fet un parell de vegades el test de Pottermore i una vegada crec que em va sortir Gryffindor, un altre cop és Slytherin i jo em quedo amb Ravenclaw, que és el que vull. O sigui, que em va sortir Ravenclaw, finalment, i quan vaig tornar a fer el test, una vegada em vaig gravar fent-ho i tal, també per passar-ho a uns amics, i em va sortir Ravenclaw, vull dir que també m'ha sortit. Però, tot i que són persones complexes i, evidentment, tenim moltes facetes, jo sí que em sento identificat amb aquesta cosa de la repel·lència, amb l'estudi, amb tot això. Sí, que em sento identificat. Sí. Jo tots els cops que he fet el test, que a Pottermore o a qualsevol altra pàgina sempre m'ha sortit Slytherin. A mi també. A mi també sempre em surt Hufflepuff, és molt fort. I jo recordo de veure i dir, hosti, Hufflepuff, en sèrio? Vull dir, vale, està a tongs i tal, saps? Però és com, Hufflepuff, jo que sempre havia en plan, jo vull ser Gryffindor, tal, i em surt Hufflepuff, i al final després, quan ja
començo a veure quins són els trets característics dels Hufflepuff, vaig pensar, és que sí que ho soc, és que realment ho soc. Cosa que és bastant fort. Jo el que m'he trobat jo, que vosaltres potser no us ho heu trobat tant, és que jo sempre dic que sóc de Gryffindor i sempre m'he de sentir clar, perquè com el Harry Potter, i és el pal. A veure, o sigui, algú hi haurà d'haver que sigui Gryffindor, no? Al final a mi m'agrada ser Gryffindor i em sembla molt bé, però és que a més això he fet el test, sempre m'ha sortit el mateix i és bueno, algú haurà de ser-ho també, Gryffindor, i a més m'hi sento identificar. A veure, potser no sóc tan valenta o tan d'això com el Harry, que es llança a fer de tot, però sí que considero una persona que sóc constant, que m'esforço molt i que a més els amics sempre van per davant i me'n mataria per la gent que m'estimo, vull dir, no sé, m'identifico, és el que hi ha. Sí. De fet, quan et vaig preguntar quina casa eres, me'n recordo que et vaig dir, ets aquesta o aquesta? Te'n recordes? Quan vam parlar és veritat. És veritat. És fort, eh? És fort. Sí. Bueno, és que és això, som gent que estem definits per aquesta sèrie, bueno, per aquesta saga. I una altra pregunta que també se sol fer molt, però que crec que també és bastant obligada, és llibres o pel·lis? Llibres. Bueno. 100%. De lluny, per mi. Tot i que les pel·lícules han aportat com un imaginari molt guai, vull dir, evidentment, són brutals, no tant cinematogràficament sinó que el que representen, bueno, a partir de la cinquena i posteriors, per mi són un desastre, però vull dir, els llibres són... És que no te'ls acabes, és que és tan ric en detalls per tantes bandes i tan polièdrics, vull dir, les pel·lis tenen menys marge. Bueno, sense cap mena de dubte. No, jo que porto molts anys estudiant cinema, sempre ho dic, vull dir, les pel·lícules estan bé dins el seu... O sigui, si a mi em pregunten quina és la teva pel·li preferida, segurament no diré Harry Potter, tot i que com a història sí que m'agrada, però les pel·lícules estan bé. Crec que aconsegueixen el que volen, i a més van evolucionant i està bé, però és el que dius, no? A nivell cinematogràfic i prou, que no tenen ample de banda, diguéssim. I en canvi els llibres, vull dir... És que ja et dic, el primer me'l dec haver llegit 15 vegades, 20 vegades, no ho sé, ja, i quan me l'acabo m'agafa una pena de dir, és que... Estàs allà dins, estàs a casa, estàs tranquil, i de cop s'acaba el llibre... És que ets a casa, és ben bé, I això va dir la Rowling, vull dir que sempre tindreu... O sigui, els llibres per tornar a Hogwarts, Hogwarts sempre s'estarà esperant. Sí que és veritat que és una cosa que abans ha dit l'Elia, que les pel·lícules el que sí que han aportat, a part de tot l'imaginari visual, és la banda sonora, que o sigui, ara justament em dutxava abans de la Llonsis i o sigui, estava allà com... Com poden ser tan genials les tres primeres, o sigui... Sí, les tres primeres, la resta ja... Clar, perquè jo us anava a preguntar, la Gemma deia, si em diguessin la meva pel·lícula preferida no diria Harry Potter, però dins de les de Harry Potter, quina és la que més destacaries? Molt bé, que fort! Jo no. Tu no, Marc? Jo, cinematogràficament la tercera, però, com de totes les pel·lícules de Harry Potter, per mi la preferida és la 1. Trobo que és la més rodona, el que fa a màgia i el que fa a rodona, perquè la tercera té un gran error, i no comparació envers els llibres, No s'explica qui són... No s'explica, no s'entén gens qui són els Marauders. O sigui, qui ha fet el mapa de Maratotis. El Harry està convençut que veu el seu pare i no té cap explicació perquè es pensa que el cèrvol és el seu pare. Allò, o sigui, està molt mal explicat a nivell de guió. O sigui, no dic als llibres passa això, és que no, o sigui, dintre la pel·lícula no s'entén què passa. I a mi això m'ofèn, tot i que penso que cinematogràficament és superguai la tercera i visualment i tot, té un error de guió terrible, que és que no s'entén la pel·lícula. I llavors, per mi, la primera és la que compleix més de tot. Jo sempre diré la tercera. Clar. Però pel tema cinematogràfic. També sí que és veritat que després la primera és la típica que jo, tots els 25 de desembre, no sé per què, jo tinc la tradició de el dia de Nadal. És que jo crec que és perquè aquí la posaven a la tele al Nadal i llavors a mi com que se m'ha quedat que jo he de veure Harry Potter al Nadal. Jo no veig Love Actually al Nadal, jo veig Harry Potter i la Pedra Filosofal. El primer doblatge al català de Harry Potter el van passar però crec que el van passar el dia 6 de gener, diria. Aquí ho vaig gravar en vídeo, allò.
amb Jo un també, VHS. Sí. Jo tenia 2 VHS i vaig fer 2 còpies a cada habitació. Sí, perquè a més després van fer un L'especial. reportatge sobre els dobladors i tot plegat i va ser superinteressant. Però crec que, jo diria que va ser el 6 de gener que la van passar. Ostres, jo pensava que era Nadal, però potser sí que era gener. De fet- Potser sí que era 6 de gener. De fet, jo No, li vaig, bueno, o el jo vaig 2, convidar no el sé. Masumi, que és li vaig dir al Masumi si volia participar perquè ell era el Harry Potter i em va dir, bueno, jo és que vaig posar-li la veu, però després, i en plan, bueno, pues no passa res, ja convido aquí els friquis de torn a parlar sobre Clar, això. és que, tornant a lo fort que és a la meva vida tot de Harry Potter, o sigui, que un dels meus millors amics sigui el Masumi, que clar, era com la veu de Harry Potter, o sigui, Ja. fins i tot en És fort. l'àmbit de l'amistat també ha aparegut el Harry, que evidentment és diferent, però és molt fort. Fa molt de riure. Jo recordo quan vaig veure el Masumi per primera vegada en un estudi i vaig dir, ostres, és el Harry. Jo el vaig veure al metro. És que és fort, mira. fort. Jo el vaig veure al metro, ostres! Fa molts anys a més, però sí. Bueno, li enviem un petó des d'aquí al Masumi, si ens està veient o escoltant. Merci per fer la veu a Harry Potter tan ben feta. No, clar, però és que és això, jo ja et dic, jo sempre la veig per Nadal. Ma mare està... Ja se la sap de memòria, la pobra dona, i no és ni fan ella simplement la tinc torturada, m'entens? Vull dir que no és res de l'altre món. En fi, parlant de pel·lícules, parlant de llibres i de tot el que ens ha ensenyat, jo abans us comentava que per mi un dels grans referents en aquesta saga va ser una de les protagonistes femenines, que és l'Hermione. Vosaltres teniu algun personatge que, diguem, que miréssiu i diguéssiu, hòstia, jo volia semblar-me a ell, o aquest personatge va ser el que més em va aportar a nivell, no sé, psicològic, emocional? A mi l'Hermione m'agrada molt, o sigui, evidentment, crec que també és molt el perfil de la persona que ho llegeix, no? Sí. O sigui, ja està una mica buscat. L'Hermione és una mica el personatge bastant perfecte. He de dir per això que a mi el personatge que més m'agrada és el Gilbert de Cors, Gilderoy Lockhart. Em fa molt de riure i m'encanta. O sigui, m'encanta. En el llibre és molt graciós. De tots els llibres. Em fa molt de riure. Però sí. No m'ho puc creure. Sí, m'agrada molt. M'agrada molt. Ha caigut un mite. Literalment, és que literalment l'últim personatge que pensava que em diries era el Gilderoy, tio. És que, clar, també Que o fort. sigui, el meu llibre preferit també és la cambra secreta, que és el preferit de ningú. O sigui, vaig començar a llegir els llibres amb el segon, no pel primer, i a mi em va fascinar, em va enamorar, i aquesta cosa tan detectivesca que finalment el segon és el més semblant al detectiu Conan que et puguis trobar de Harry Potter, per això segurament m'agrada tant, perquè és una novel·la detectivesca. Bueno, té aquest personatge que tan mentider i tan cregut i tan de llonsis que em fa... O sigui, m'encanta com està construït i em fa molta gràcia, m'encanta. És el millor. Una mica Heiji Hattori, el Gilderoy, així cregudet i tal, una mica Heiji. Sí, passat. Jo crec que és més aviat el Maury, no? Que Sí, no, jo crec res, que o sigui, t'ho fa veure que és, però en realitat no és, no té res. També és veritat. I per la Gemma i l'Èlia, quin era el vostre personatge així més referent? Jo és que he anat canviant, de personatge preferit. Quan era petita, jo volia ser l'Hermione i el Harry m'agradava molt. A mesura que he anat creixent i doncs he anat veient les pel·lis i tal més vegades, el Ron és... O sigui, el vols abraçar, és adorable i amb lo poruc que és i lo valent que és a vegades és com, tio, és que ole tu. I, bueno, és que em poso a pensar i és que penso tots perquè, vull dir, o sigui, la Luna també és super... O sigui, mola un muntó. L'Snape, o sigui, sisplau. O sigui... I la Bellatrix, bueno, és que clar, podria dir-los tots. Clar, és que ets Slytherin, clar. Clar, és que ens està dient tots els Slytherin. Clar. Estàs viaixat. No, a mi em va passar el mateix, clar, quan m'ho llegia, el primer que suposo que passa és que t'enamores del Harry Potter perquè, bueno, és el protagonista, però a mesura que vas creixent també t'adones que una mica és el més casurro de tota la saga. I al final, pues, com a referent femení, l'Hermione, per descomptat, però és el que dieu, no? És el personatge que és més com els que probablement llegim el llibre, i a més que l'actriu dona molt de sí, també, vull dir, és gairebé perfecta aquella dona, però, no sé, els hi vas trobant coses i... Jo m'aventuro a dir que ho és. O sigui, jo per mi és com
l'estatus de lo que és perfecte per mi és aquesta dona, vull dir, no li trobo cantant. res dolent, no sé. Accepta? Bueno, és veritat. Cantant. És veritat. Excepte cantant. Cantant no és pobreta. gaire... Bueno, Va necessitar molta algun ajuda. fallo havia de tenir, ostres, és que perfecte no pot ser. sí, bueno. Ningú és Ostres, perfecte. però vosaltres Clar. heu vist el vídeo en què li fa una entrevista al Lin-Manuel Miranda i li fa de la base Sí. i el Lin-Manuel Miranda rapeja? Vull dir, Ai, no l'he vist. Crec que sí. Marc, no has vist... No em puc creure que no hagis No. vist un vídeo de l'Emma Watson amb Manuel... Fortíssim, això. Diria que no, diria que no. M'està caient un mite, Tan fan Entre que ell el és de Gilbert Hamilton. Records. És veritat. És boníssim Home, jo he aquest sentit vídeo, és el Tom boníssim. Felton cridant al You'll Be Back, però no he vist l'Emma Watson. Bueno, és que, de fet en aquella entrevista, l'Emma col·loca a tots els personatges de Hamilton en cases de Harry Potter. I el Lin li dona la raó. És boníssim, després te'l passo, no pateixis. Vale, porfa. Clar, jo també, o sigui, jo recordo que jo sempre, per mi sempre ha sigut l'Hermione, però després quan em pregunten per personatge preferit, jo sempre dic el Lupin. O sigui, a mi el Remus era un personatge que sempre... Lupin perquè és a més, molt clar, guai. per mi el meu llibre i la meva pel·li preferit són la tercera. Bueno, el llibre potser no és el tercer, però sí que és una història que m'agrada molt i per mi el Remus era... I llavors, bueno, a l'últim llibre jo vaig plorar com una desgraciada, perquè, bueno, no farem spoilers per si algú, però... Anava a dir spoiler, estava esperant a veure si deies Aviam. Estava esperant, Igualment ja clar, aniria sent hora, Vull dir, tens llibre i pel·lícula... Sí, i... però és que aquí se m'enfaden si faig spoilers, llavors intento no fer-los. Vale. Clar, perquè vosaltres recordeu què fèieu quan va sortir l'últim llibre? Perquè jo ho recordo perfectament que estava fent el llibre. Sí, vaig anar-lo a comprar a la Sí. 1 de la matinada, clar. No, jo tant no, però... A 1 de la matinada. Clar, que eren les 12 d'Anglaterra, jo vaig anar... Normalment els altres anys la Comin, la llibreria anglesa, ho feia com un esdeveniment quan sortia en anglès, Però l'últim any, com que havien canviat les lleis de no sé què, de l'obertura de les llibreries o no sé què, dels establiments, no van deixar obrir la Comin. I llavors els fans de Harry Potter Cat vam anar a un open core que estava obert fins a les 2 o 24 hores, no sé, que allà tenien els llibres, i llavors vam anar a comprar-lo. I clar, ens vam posar, per gràcia, a llegir, quan vam començar a llegir el llibre asseguts, que ens van venir els policies. No podeu estar aquí, però no estem fent botellón, estem llegint, senyor! O sigui, aviam. Sí. Em sembla brutal. Sí, Oh, és fort. No, jo, clar, a Barcelona potser és una mica més fàcil. Jo soc de Vilanova i la Geltrú i aquí hi ha 3 llibreries. En aquell moment hi havia 3, ara n'hi ha 2. I de les 3 que hi havia, doncs vam anar en una que anàvem sovint perquè hi havia molt poca gent sempre i ens va dir, no, aquí el tindrem. I el vam reservar i me'n recordo el dia que havia de sortir a les 6 de la tarda, doncs estàvem 2 persones esperant. O sigui, perquè a tot arreu s'hi feien coses, nosaltres érem 2 persones i a més vam tenir la sort de que en aquella llibreria també regalaven una bossa d'aquestes de cordes, típica d'anar a fer botellón. Doncs regalaven una bossa que ficava Harry Potter i amb els primers que ho compréssim i jo allà la primera, 10 minuts abans, i dic, no cal si no hi ha cua. I vam fer petar la xerrada mentre no era l'hora perquè els van dir, no, fins a les no sé quina hora no podeu obrir les caixes. Les caixes, vull dir, no els tenien ni trets. I allà esperant així d'hores plegats, dic, bueno, a veure quan... I sí, mira. Que fort. I l'Èlia, tu què feies? He de dir, jo no m'he llegit els llibres, és una cosa que tinc pendent. Si ja sento de cebre... Què dius? Sí, jo de petita no era gens de llegir i és una cosa que després, de més gran, sí que li he anat trobant el gust i tal, però els tinc pendents, no ho he fet encara. Vaig començar-me el primer en anglès i el tinc a mitges. Però sí. Tinc moltes ganes perquè vull dir, és un univers que m'agrada molt, sé que les pel·lis estan molt bé, però sé que falta molta cosa i sé que m'encantarà quan ho faci. Fliparàs. Sí. Et falta tot, clar. Clar, jo recordo perfectament perquè és que me'n recordaré tota la vida. Jo estava a 6è de primària en aquella època. I recordo perfectament que el que era el meu millor amic en aquella època, ell era mig anglès i ell es va llegir el llibre abans que jo perquè aquí va trigar molt en arribar a la traducció. No sé per què, però potser va trigar uns mesets, no me'n recordo. Jo recordo que ell ja se l'havia llegit
I era com, per favor, però digue'm què passa. I jo era petita i en plan, digue'm què passa, que no et diré. I ell, que no et diré què passa, que no et faré spoilers. I em va dir la primera mort, la primera de totes del llibre, i li vaig dir, vale, ja està, no segueixis. I llavors tu, era una tonteria de mort, però vull dir que no era ningú allò molt fort. I, bueno, era... Sí, però m'entens que no era en plan les últimes morts, saps? Ja. I recordo perfectament que quan vaig anar al cap dels mesos a comprar-lo, em va passar exactament igual que tu, Gemma, que també em van donar una xapeta amb la cara del Harry i una bossa, que encara la conservo, i un pòster superbonic amb la il·lustració de l'últim llibre. I no sé, me'l vaig llegir, jo crec que és rècord el temps en què em vaig llegir aquest llibre. Vull dir, me'l vaig llegir en un visto no visto. O sigui, va ser una barbaritat i recordo perfectament estar a la meva habitació, és que com si ho estigués visualitzant ara, això ma mare quan ho vegi se'n recordarà perfectament. Estava llegint l'escena en la que entren al saló, o sigui, al gran saló, quan ja ha acabat tot, i es veuen els cadàvers de qui es veuen, i jo plorant com si se m'hagués mort el meu pare i just entra ma mare, perquè jo estava plorant tan fort, en plan, però plorant, en plan, que se m'escoltava plorar, i entra ma mare en plan, estàs bien? I jo, tanca la porta, deixa'm en pau, deixa'm processar això, sisplau, saps? I ma mare pensant, aquesta nena està malament, i jo plorant allà com si se me n'anés la vida, literalment. Vull dir, jo més amb el sisè, em va passar el mateix. Jo recordo, era les 3 del matí del sisè, i també me l'estava llegint en anglès, també, perquè clar, jo us he narrat, jo la versió catalana no la recordo, vull dir, us he narrat, jo me'l comprava quan sortia en anglès i me'l llegia llavors, i per allà però també recordo amb el sisè, amb el setè vaig plorar, però amb el sisè, la mort que hi ha al sisè, recordo estar a les 2-3 del matí al sofà de casa i van sortir ma mare i què et passa? Però és que no veia les lletres, o sigui, no podia seguir llegint perquè no veia res. I clar, amb el setè, sí, també, vull dir, va ser diferent, em va desconsolar molt la mort del sisè, però el setè era ja com una sensació de, és que no era tan tristesa com el fet de dir no llegiré res més nou de Harry Potter mai més. Que de fet després no ha estat així, però era aquesta sensació de dir, uau, o sigui, tota la vida pràcticament conscient que he estat llegint això, ja s'ha acabat, s'acaba aquí. Sí. Clar. Sí, i deia, pensava, la pila que el trobo molt efectista, com una mica orfes de tot això. Sí, totalment. Saps? O sigui, d'alguna manera, perquè... I a més jo recordo consolar-me, o sigui, el meu consol quan es va acabar l'últim llibre va ser, bueno, encara queda la peli. O sigui, per mi era en plan de, vale, no és el mateix, però encara tenim aquell anyet per esperar l'última pel·lícula i tal, i jo recordo que allò era el meu consol, però el buit que vaig sentir quan es va acabar Harry Potter és que allò... Bueno, és que només el sentiré quan s'acabi el Detectiu Conan, de debò us ho dic. O sigui, per mi serà... Si és que passa. Si s'acaba en algun moment, o sigui, el buit serà... Jo crec que això ens ha passat a tots, no? Que ens hem sentit una mica orfes de Harry Potter quan va acabar tot això. I em segueix passant ara, o sigui... Perquè normalment quan me'ls torno a llegir ho faig de cabo a rabo, o sigui, del primer a l'últim. De tirada. I sempre em passa, I no sé, jo vaig plorar molt amb el setè, amb l'escena del bosc, de cap al final, que allà sí que, o sigui, no sé, aquella escena a mi em va desconsolar absolutament, no sé, no m'arribava l'oxigen al cervell, no sé, i em va trucar un amic, o sigui, m'estava llegint en aquell moment i em truca un amic, i clar, li vaig agafar el telèfon absolutament desolada, i em diu, estàs bé? I jo, deixa'm, estic llegint, d'aquí una estona ja et trucaré. Però va ser com, quina tallada de rotllo que em va fer, Tio, horrible. Desconnecteu els telèfons quan llegiu. Clar. Feu. Escolteu, doncs se'ns acaba el temps perquè podríem estar parlant de Harry Potter i entrant en temes més concrets en moltes ocasions, perquè això dona... Hem fet una mica el friqui, però això dona per molts temes. Però escolteu, deixem això obert per si en algun moment hem de parlar d'algun tema més punyent de Harry Potter, doncs ja farem una segona part, que últimament ens estan demanant moltes segones parts de temes friquis que toquem, per tant, deixem la porta oberta. I jo crec que tots tres li recomanem molt fortament a l'Èlia que es llegeixi els llibres, per favor. Sí, de fet, després d'escoltar-vos ara m'han entrat unes ganes que jo crec que... M'han entrat a mi. Ja està, perfecte. Ara ell agafarà el Kindle i se'l baixarà ara mateix. No, si el primer el tinc, començaré ara després, jo crec. És que és tan guai. Fantàstic. Doncs ja ens aniràs actualitzant, en com et va la lectura. Us aniré dient a veure com va. Porfa. Mira, de fet, si vols acompanyar la lectura, hi ha parlant de podcast, perquè això teòricament és un podcast, hi ha un podcast en anglès d'un senyor que es va llegint els llibres i fa un podcast per capítols de Harry Potter. Llavors, si vols acompanyar amb això, és molt guai.
Sí, perquè a més el senyor és en anglès, però ho narra superbé i és un podcast molt entretingut. Pels fans de Harry Potter es diu Potterless. Li estic fent publicitat gratuïta, però és que el vaig descobrir fa poc i és molt interessant. I està guai perquè pots començar des del principi i estàs llegint els llibres amb ell. I és molt guai. Que guai. Doncs, escolteu, ho deixem aquí. Moltes gràcies per acudir a aquesta crida friki de Harry Potter i ens veiem en properes tertúlies friquis perquè estic segura que tornareu en algun moment. Meravellós. Quan surti la següent pel·li, el 2022. Oix. I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Com heu pogut comprovar, a tots 4 Harry Potter ens va canviar una mica la vida i ens va definir com a persones, d'alguna manera. Esperem de tot cor que us hagueu entretingut a escoltar-nos parlar sobre la saga de les nostres vides. I, com sempre, us deixo per aquí les xarxes socials per si ens voleu suggerir algun tema per següents programes i ja sabeu que tenim en compte tots els temes que ens aneu dient i que els anem fent a poc. I bé, m'acomiado fins la setmana vinent. Adeu!